Tir amb arc és una de les pràctiques més antigues a la història de la humanitat, i és que amb el temps va esdevenir un esport fins i tot olímpic. L'època moderna ha oblidat molt la promoció d'aquest esport per parlar més d'altres que estan més de moda. A nosaltres ens agrada donar a conèixer també aquells esports més minoritaris que es practiquen al Maresme, però no per això menys divertits. El Club d'Arquers d'Òrrius realment va néixer el 1989 a Lliçà de Vall amb el nom Club d'Arquers del Vallès. El 1992 va canviar el seu emplaçament a uns terrenys boscosos a 2 minuts del centre urbà de Dosrius, on es troben ara, i passa a dir-se amb el nom actual Club d'Arquers d'Òrrius. Entre els seus objectius està l'apropar a tot tipus de gent sense cap limitació d'edat ni física i puguin gaudir de la natura i del seu esport. Fan molta incidència a l'escola infantil, ja que els agafen amb només 6 anys. El club, a més, facilita el material necessari per practicar i unes instal·lacions tant per competició com per entrenaments en totes les modalitats existents. Han estat seu inclús a competicions de nivell estatal a les modalitats de bosc i precisió. A part dels entrenaments i competicions per socis federats, el club organitza un cop l'any un torneig social on poden participar també famílies amb mainada. Actualment existeixen 4 tipus d'arcs, els quals es poden utilitzar a qualsevol modalitat de competició. Hi ha l'arc olímpic, l'arc recte o tradicional, el de politzes i el corbat de caça. S'ha d'esmenar que la modalitat de caça fa servir unes dianes en 2 o 3 dimensions com ninots en forma d'animals i que mai es fan malbé ni vides animals ni vegetals amb la seva pràctica. El Club d'Arquers d'Òrrius, amb la seva llarga trajectòria, ja ha assolit un nivell molt alt i entre els seus esportistes destacats aquest any tindrà a José Parreño de representant als Mundials.